Bon dia, bona vespre, bona nit. I bon resopó. Ah, ja està. Hòstia, avui bon resopó. Hòstia, hem pegat ahí un xillí de por, no sé, Ja. Ja està, relax. Tranquilitation. Tranquilitation, que estem en el programa número 28. Eixe número m'agrada a mi. Este és el teu favorit? No tant. El 30 és el millor, per mi. El 30 per què? No ho sé, però m'agrada un 3 i un 0, tio. El 28 queda així a... no, el 30. Jo soc més de decenes, m'entens? Ja. Yeah. 28 es queda així com poc, això. Igual que el 27 i el 29. Sí. Es queda en coixo. El 29 és quasi. Sí. El 30 és el no, més exacte. A veure, és que el 27 sempre ha sigut el meu número favorit. El teu, ja ho vaig dir en el programa passat, que era el meu número favorit. I bueno, escolteu el passat programa per saber per què és el meu número favorit. Ara no anem a explicar-ho tampoc. El 25 té frase, eh? 25. Però en castellà, en valencià. El 28 no. També. Ja, saps? No ho digues. 28, que té com... No ho digues. Saps? No, que ja vas acabar l'últim programa en lo de... Com va? La xicona esta del ole tu coño. Ah, sí, té raó. Que jo em vaig quedar de dir Ramon. Hòstia, que risa. No, el programa, que per cert, la xica i tot ens ha donat me gusta. Sí, ha donat me gusta retweet en Twitter, però, clar, com vosaltres pugem els trossets, entonces he donat el trosset en el que vosaltres només parlem d'això d'ella, que bueno, que no haurà entès res. O sí. O, bueno, sí, l'últim. O sí. El ole tu coño de l'abuela sí que l'haurà sentit, de la dona gràcia, major. Gràcia. Gràcia. Sí, pues s'ha convertit quasi més en un meme. El seu gràcia que no lo altre. Que no lo altre. Yeah. Per al que no sàpiga de lo que estem parlant, el passat programa, el número 27, està ahí tot explicat. Sí, vam veure. Bueno, podem fer ràpidament. Va haver com un vídeo que es va convertir en meme en el que una xica que és reportera... Viral, més viral, sí. No. En el que una xica que està presentant el tema de política... ho fa molt bé i una de les dones es queda mirant-la, que és així a prou major, que anava en un andadoret i tot, anava així a lenteta, i es queda mirant-la i quan acaba, que ho fa superbé, la veritat, ho planteja molt bé, fa ole tu coño, i ella gràcia. Va dir gràcia. Gràcia. Perquè andalusa, no? Sí, sí. Gaditana, de Càdiz. Vale. Estava en la televisió de Càdiz. De per allà. Lo primer de tot. Sí, anem a brindar. Ni a que brindar. Mira tu, si estic fort jo en estiu, que faig així allò, li pegues una repunta i puc. Tu què dius? Impossible. Per què? Perquè no tens prou força. Això ho dius tu. Para trencar-te la ungla. No, mira, Mira. Vale, Ramon va fer molta... Oh! Ostres, tio. Què t'ha aparegut? Damunt de l'ordre. Li arribes a pegar a la play? No, però dona compte que ha caigut al lloc exacte. No li ha pegat a res. Imagines que toca un botó i s'apaga tot. Però el que no ho havia vist, i tampoc perquè... És que estiguin mirant tot el lloc, tampoc ho veuran. S'ha quedat damunt de l'ordenador. Imagina que s'havia quedat apretant una tecla. Ja. No, la que m'havia quedat flipat és s'havia tocat la tecla d'apagat. Ja veu, s'ha quedat damunt de la... Què t'ha paregut el meu dit, màgic? Sí, en eixe dit faràs miracles. En eixe dit faig miracles. Tranquilitat, que últimament estàs molt fort. Va, que dir-ho de fort perquè Ramon té pressa que se'n vol anar al gimnasio. Va, anem allà. Tio, què t'ha passat? A veure, n'hi ha que anar a votar, però jo tinc molta gossera d'anar a votar. Per què? Perquè agarra l'aire, te'l poses l'esplit per dins la camiseta, ja ho? Una motxilla de gel. Sí, sí, sí. Una motxilla de gel per anar a votar. Tio, buah, en la calor que fa, diumenge, que vale, que sí, que sempre es vota diumenge, quasi sempre sol, també així sol caure en festes de piles. Sí, però diumenge, que no és diumenge d'estiu. No, és diumenge d'estiu. Bueno, en festes de piles no és diumenge d'estiu. Però n'hi ha vegades que molesta, perquè si tu estàs de festa el dia de la joventut i l'endemà el toca estar en la taula, boniqueta la gràcia. I ara també no fan... No sé a qui li haurà tocat en les taules, però també la gràcia que els haurà fet. Tu penses perquè... que no vaig ser el primer. Sí, això és el que anava a dir. Anava a recordar, conforme vam dir en el programa Trobe que 26, no aneu a votar de bon matí. Perquè si les taules no estan constituïdes, pot ser que el president vos diga... Hòstia, que serietat que té així. Toca quedar-te. Constituïdes i tot. Clar, és que és serio. La mesa. Ojo, cuidado, peligro. Ull en compte, perill. És una cosa seria. Ja, no sé. Pareix que no, però això és una cosa seria i ahir el president
té molt de poder. Seria bé que tu estigués de president. Podíem fer un podcast ahí, no? Sí, va, primer podcast de... aprofitant, no? I anar tirant les paperetes dins les urnes. Mm-hmm. Ja tens clar a qui votar? No, no fa falta que ho diguis, però... De moment estic encara en reflexió. Encara estàs indecís, tio. Sí. Buah. Encara estic indecís, perquè... Clar... Jo noto que la gent un poc nerviosa. Home, és que és un moment decisiu. I perquè... n'hi ha gran part que en el tema del vot a correu, ojo, perquè es veu que ahir la gent està dubtant si realment això serà del tot. El vot a correu... Buah, és que no sé si dir-ho, eh? Jo vaig estar una vegada... Va, solta la melena. Jo vaig estar una vegada en la taula. La mesa. I hi havia pues, un home al meu costat que també era el vocal segon i donant la casualitat, a lo millor és que li se va oblidar o qualsevol cosa, i ell va dir, el vot per correu de la meva filla no ha arribat. Ah, sí? Clar, i jo no sé després si això es torna a comptar, si es torna a recontar o si encara tenen que vindre els vots per correu. A mi s'havia perdut, no? Però jo del vot per correu no em fie ja, gens. Ja, jo tampoc. Gens. Perquè qui el diu que a lo millor... Que això, si diuen, no, està certificat, has mostrat el DNI, has anat tu, no sé què, no sé quantos, però i si després canvia totes les papeletes per uns altres? És que això no se sap. I això és seriós, n'hi ha que anar al lloc i fer-ho bé. Sí, i antes, i, un cafenet, un carajillet. I a l'hora. I anar, no arribeu tard. I anar a bona hora. Sí, no, va hi haure uno que va arribar tard, que ja estàvem a tots traient les papeletes, comptant-les, i ens veiem a uno que entra, i se n'entra dins del puesto on està. Ah, va directe, ni saluda ni res. Sí, sí, i ens fa, i ens es queda així dient, i me fa, ja s'ha acabat l'hora de votar, desgraciat. Que no va arribar? Va arribar, no sé si eren ja les 9. Hòstia. I això tancava les 8 o les 8 i mitja. Ell anava decidit, eh? Sí, anava decidit. Ell anava a lo que anava, eh? No, estava decidit, però decididíssim, i ens ja li van dir, no, el teu vot ja no compta. Ja. I què va dir? Pues ho va acceptar. Si s'havera posat burro per qualsevol cosa, el president li haverà dit no. Està fora no, d'hora. Ara estàs fora d'hora. Estàs però super fora d'hora. Pues super, sí. Ja no fora, sinó super clar, fora. Clar, pues ja estaven traient, ja estaven dient les paperetes que hi havia per ahir. Exagerat. N'hi ha que anar a hora. El que estava dient això... Que està no va posar ninguna excusa? No. Està un poquet l'ambient així com raro, perquè n'hi ha molta gent que caldejat, cert partit li tenen por, no volen que isca, i n'hi ha molta gent, sobretot en Twitter, que es veu molt que la gent buf, té un poc de fredat, després de lo que ha passat també en València, que està PP i Vox, que l'altre dia el president de la vella barallant-se. Ah, sí, tio. Ja li han donat les carteres i li ho han donat tot. Li han donat matamosques, també. Un poc de... Li han donat cucala, perquè se'l carregui tot. No, no, però li tira bon revés, eh? Sí. Pa ser de PP de dretes, ho vam ensenyar li pega de bon revés. Ho vam ensenyar, sí, ho vam, que n'hi havia ahí com una mosca que anava... Sí. Era una mosca o un moscardó? Deuria de ser una vella o una vespa. Jo, com a mínim... o sea, anava entre a vespa i ratapena. Sí. Sí, era algo que anava picant. Era un bicho que anava a fer mal. Sí. Se'l ve a un bicho d'eixa cara de cabró que dius, vaig a fer-te mal. I l'home encara va tindre el d'això així. Va tindre instint, eh? Sí, sí. Sí, quan veus un insecte d'aixos, t'agarra l'instint i vas a per ell. Jo tot he vist que pareixes pilot aire. Ahir fent proves, eh? Ahir fent proves. Ahir van fer proves fora en exterior, en uns altres micros. I me'n vam anar a un lloc que hi havia pues, prou bitxets. I me'n vam passar... Pegava unes manotades, José. La mitja hora que me'n vam passar gravant, fent proves, era jo tot el rato pegant manotades. Ramon mirant a Xina, embadurnat d'autant. Em vaig posar-hi tot. L'autant eixe, que per cert, pica. L'autant pica, ja. Això, que té un producte això és igual perquè potser tindràs alguna ferida o pot ser, però això picava, vamos. O sea, si no te pica el mosquit o lo que siga, te pica el propi producte. A vos hi tenies l'autant caducat. No. T'imagines? L'autant caducat? A mi es fa més efecte. Faria efecte? A mi es més. Està això, caducat. Això és una cosa que n'hi ha que saber-ho. De dir, si està caducat, fa efecte o no fa efecte. Home, ha passat un temps. Perquè potser s'acosta el mosquit i fa, està caducat. Tampoc m'agrada molt d'això. A mi es fa com el vi, que és de reserva. Entonces ahí va acumulant-se i comença a traure ja. Sí, tens l'OTAN del 1921. El Blue Label de l'OTAN.
un autant que val 300 euros, no? És especial, és de tipo criança, que són els... Això sí que diria, això sí que és un elixir pels mosquits. Contra els mosquits. Pues bé, senyores... Canvi de tema. De tema. Ve ara un nou... Una nova pel·lícula que es tracta de la senyoreta Barbie. S'estrena avui o es va estrenar ahir? Trobo ara, que es va estrenar ahir. Ara no ho sé exactament. Divendres. Trobo, entenc... que trobo que es va estrenar el divendres 20. O sigui... Sí. No, divendres 20 no, avui estem divendres 21. Estàs, vale. Estàs apegant-me el no saber en quin dia estic. Ara em tens a mi la culpa. Ja, home, has vingut i ja dius, no, demà passaré per tu. Jo dic, però no havien quedat el diumenge. Ostres, té raó. Que ai, ja ara em tens a mi la culpa. No, no, estàs apegant-me... Jo confio en tu. No, no, trobo que va aixir ahir dijous dia 20. Sí, exacte. Va aixir ahir. Com a curiositat, bueno, està triomfant, o sigui, ha pegat una... tarda això, perquè ja es tenia previst que anava a ser una pel·lícula entretinguda i, com no, d'algun tipus de personatge com és Barbie i Ken, ja, que són superconeguts. Mm. Tu jugaves a les Barbies de menut? Jo jugava, però a veure, en amies que tenia la Barbie, jo tenia l'Action Man. Ah, vale. Entonces ahí passaven cosetes. Sí, anava ahí un xoc ahí. I pegava dos hòsties al Ken, el tirava i ara va, em feien la Barbie. I ja està. Que clar, antes jugàvem així. Sí, antes era diferent. Antes era un poc més agressiu, no? No sé, però Barbie és que ha sigut una cosa, tio. Ha sigut com... En realitat, Ken és un complement de la Barbie. Sí. El Ken, curiós, el això, Ken és un complement de Barbie. Mm. No és igual com els cotxes... No, sí, com... sí, no és un personatge que digues uah, vull comprar-me el Ken perquè té això. No, no, no. Si no tens una Barbie, el Ken, per què el vols? Mm. Sí, sí, és un complement. És que és aixina. És com si portara pues, unes sabates o un bolso, pues, té el Ken. Sí, no? Clar, què passa? Barbie, el color més predominant és el rosa. Mm. Ahir va ser espectacular la quantitat de gent que se n'anava a veure la pel·lícula i anava vestit de rosa. Mm. És com si fos una... Com el que se'n va a veure el Senyor Saló, al Saló... No, o al Senyor manga. De los Anillos i se'n va vestit de ogro, sí, de elfo, de sí, coses així. Sí, és aixina. Se'n va aixina. És una forma de caracteritzar-se, no? Però... Més llamatiu, a lo millor, perquè estàs acostumat a veure altre tipus de pel·lícula, Star Wars, per exemple, i ara en Barbie pues, passa el mateix, però és un altre estil. Ja veus, però quina petarda ha pegat la pel·lícula de Barbie. Però perquè és molt conegut, i jo crec que pel·lícules no havia fet, no, anteriorment. Dibujos sí, però... Dibujos sí, d'animació tipus d'ordenador també, CGI, que es diu, i poco más. Uh-huh. A no ser que hi haga una pel·lícula superantiga que desconec completament, però Barbie, el que és Barbie, creu bé que no. Jo he vist el making of, no, el tràiler, i té pinta d'estar molt, molt xula. Mm. En si és que viu en el seu món, però n'hi ha un moment en el que té que eixir al món real. Al món exterior. Mm. I, clar, ella s'imaginava que era d'una forma, però realment és d'una altra. Saps? Yeah. Tu que has anat a Borela no facis ningú spoiler. No, jo no he anat a Borela encara. Jo encara no he anat a Borela. Contar el final. No, jo encara no he anat a Borela. Ai, mare. Bueno, però sí que està llegint que, com a curiositat, és que ella el que representa en moltes ocasions és un trastorn d'ansietat que es diu atelofòbia. Mm. Saps? Què passa en la atelofòbia? Que es busca la perfecció. I en moltes situacions, quan no es aconsegueix, hi ha trastorns d'ansietat, saps? Ja, yeah, que Barbie està mal. Has vist jo? Que m'informe, que sé, que sóc un yeah. Home que m'agrada llegir. Bueno, sí, ho tinc el mòbil, la mateixa punta. Ho tinc que sí, que per cert, la pantalla brilla mogolló. Ja, vale, però no es veu que ho tens escrit. Vale, és un síndrome que padece Barbie i que afecta a moltes persones. Mm. En valencià, per favor. Barbie, és un síndrome, és un síndrome que afecta moltes persones. A Barbie i afecta a si mateix en moltes persones. Ojo, cuidado, peligro. O sigui que no busqueu la perfecció. És a dir, quan més arreu sigueu, és millor. Vull dir, més feliços sereu. Si tu vas trencat, si tu vas per ahí demanant... Si a lo millor vas fent autostop, no fa falta res. El món del consumisme no serveix per res. Ah, José?
Bueno, un Blue Label de vegades en quan sí que va bé. És l'elixir, és l'elixir. Gastar-te uns dinerets en un whisky està bé. Trobo que durant tots els programes d'estiu anem a demanar-lo, no? El Blue Label anem a demanar-lo. Això també és un elixir. A demanar-lo no, demanar-lo no perquè és molt car. Però, ah, i el que vaig veure l'altre dia. Un tio que es posa un Blue Label, li tira 4 gel i en Xia li tira Coca-Cola per matar-lo. Però per matar-lo, de dir, però tio, com... Això què és estàs fent? Això és un whisky que es té que fer a seques, no li tens que posar ni gel. Màxim és un gel en forma de bola, però tiro, tirar-li Coca-Cola. Això és com si uno se va a fer un vi, un bon vi, i li arrea un poquet de Coca-Cola també per fer el calimocho. Per fer calimocho. Bueno, la que m'acabes de recordar. La que m'acabes de recordar que m'ho vam anar a esmorzar una vegada. I en si el Calimero, Cali, que ha vingut així a este programa, li s'ha ocorrit dir, porta'm vi per fer calimocho. Tindries que haver vist la botella que va que portar. Que us van portar. Una botella d'estes de pirata, de ron, que no són ni transparents. Que ja deixa fet, que pareix que se l'han trobat en mitjà del mar. Que no? Són rugoses, el tapó tot fet merda. Eixa botella hauria de tindre sois de tots els vins que han sobrat en eixa bar. Totes les botelles que van trobant van clavant-ho sí, jo li vaig dir, l'acabes de cagar. L'acabes de cagar perquè avoràs el vi que... Calla, no sé què, no sé quant. Hòstia, va treure el vi... El pitjor vi de que mai haveres pogut... Vino peleón. Vino però dels peleons, però dels forts, eh? Bueno, una experiència, no? Ja saps que no t'has que demanar això. Sí, fer... no, si demanes vi no t'has que dir mai porta'm vi per fer calimocho. No, perquè el camper va dir sí, així el, toca portar-lo pitjoret. Ara el vi que el porte, xavalote. vas a cagar-te. Vas a veure. I així no va ser. Continuem. El Piles Festival So. És, això es celebra avui. Avui ja 21 de juny. De juliol, quina mania tinc de dir de juny. José, no sé per què. Tu vols disfrutar més l'estiu. No, perquè ja estem... Vols més mesos d'estiu. Ja estem quasi ventilant-nos el juliol, t'has donat compte? Això passa ràpid. Passa però superràpid. En canvi, que quan érem xiquets, estos dos mesos i mig o tres mesos i mig... Es feien eterns, eh? Es feien eterns. Al final dies, és que ja vull saber el primer dia d'escola com és. N'hi havien ganes, eh? Quan dies, va, vull veure tots els col·legues, anaves un dia i el dia següent ja... Bueno, ja ho tinc bé. Que peculiars eren els primers dies d'escola, el primer dia d'escola i l'últim dia d'escola, eh? Sí. Hi havia un ambiente... Un ambiente estrany, no sé com. Era... No sé com dir-te-ho. Ja. Vale, el Piles Festival So... que inclús ho han posat està en el Levante, tio. Ho han posat està en el Levante, que l'Ajuntament de Piles ha programat, mare meu, així té publicitat, el Levante, redeu. Pues que n'hi ha diversos grupets en els que... Sol es veu propaganda, sí, eh? Sí, però això no m'agrada molt visitar diaris de... Diaris que són així que tenen la seva pròpia web, perquè és que està tot ple de publicitat. Ja, ho veig, ja. No, però no és només el Levante, són... Tots. Són quasi tots, però mira, tenen que viure d'això. L'Ajuntament de Piles. Sí, i clar, jo per què anomene? Perquè ahir està S.A. For Dixieland, o que juga en S.A. For Dixieland, que és on està el meu cosí Miguel, que toca el saxo. I l'altre dia va eixir en el programa este del Podríem Fer-ho Millor, que és una espècie, jo no ho havia vist mai, però és una espècie de programa de ràdio, i conforme fem amb altres això, però al mateix temps també es programa en apunt, saps? I van estar ahí tots els integrants d'esta banda, que sona molt, a mi m'agrada dir que sona molt com los Aristogatos, perquè és molt la música... Espera que no salte el copyright, o si no me'n vaig i li estiré les orelles al meu cosí. No veus? Escolteu. I també m'ho ha parat quan toca ell. Sí, el saxo eixe ja porta... Sí. Batallero, eh? El que mola és el ratllador del formatge, del fondo. A veure si... Clar, i ells... Per a qui no ho vega, la tuba eixa és a lo típic d'americà. Sí, New Orleans. Sí. Ells porten l'estètica eixa. Clar, és que soc... Sí, que toca la bocineta de la bici. El que passa, sí, és que tots són de... Tots són d'ací de València, però trobo que van dir que el que toca... Que porta el ratllador de formatge. Sí, tan estrany. Trobo que és basc,
Uh-huh. I van fer la gràcia de com heu trobat a este xicó perquè toqui això, i en Sida va dir, pues de Bilbao, buscant aparcaero, va arribar fins ací. Sí, imagina't, hasta ací hi ha quilòmetres. I també el banjo també va dir, hòstia, aquí busquem de banjo, perquè no és un instrument. No és un instrument, clar. No és un instrument molt... Explica un molt poc què és aquest instrument. El banjo, si ho heu vist en pel·lícules de l'oest, de vaqueros, és com si fos una guitarreta que té un so peculiar. El que passa és que així no sé si sona o si es veu. És el que té este sombreret tan peculiar, també. És que van vestits prou peculiars. És que són els aristogatos, tio. Ja, totalment, bé. Són els aristogatos, o és que fan la música també. I els instruments també tenen tots un toc aixina també prou peculiar, no? Sí. Perquè el saxo, tal, la trompeta també pareix que siga està de mentida. És que igual, no sé jo la quantitat de saxos que té el meu cosí, però igual és que en té diversos. Què haurà portat? El més vell? Buah, no ho sé. El més vell no, perquè el més vell seria el primer saxo alt que va tindre. De la comunió, no? Almenys de la comunió. I troba que no, però deu tindre... no ho sé. Igual ell ho mira, està bon preu, li diu, hòstia, m'agrada això, pom, el prova, i així a lo millor se'l queda. Però jo trobo que aquest saxo... Que té tot un saxo, obri la porta a casa i li cauen el saxo. Home, vull que... Sí, el més segur. El més segur és que obri un armari i li caiguen tots els saxos damunt. Però sí, el meu primo s'ho passa bé a Xina. Després, clar, no es poden entrevistar a 6, perquè 6 no acaben ahir, i entrevisten a 3. També m'agrada este programa, a veure si també estos de Podríem Fer-ho Millor mos coneixen, també mos conviden, anem allí. Estaria molt bé. Sí, estaria molt bé. Els furte, i que tingueren també cerveseta. No? Sí, i que els furte el Geni Tortuga, que tenen ahir, perquè tenen ninos de Geni Tortuga. I tu ho veus des d'ací, tio? Clar, joder, és inconfundible. És que n'hi ha moments en què es veu millor. Ah, vale, ja diré jo. El Capità Amèrica, tenen que també a Homer, tenen a diferents personatges, i a mi m'agradaria, doncs, això. Si ho arribes a veure, li dic al meu primo, agarra'm el Geni Tortuga. T'estic imaginant, anant ahir, tio, i en sé quan estan tots descuidats, agarrant així i poden tenir la butxaqueta. Descuidats. Ho diries. Jo l'agarre i ho dic, deixa'm això per entretindre. Jo soc un Ronaldinho. Quan em fas una entrevista, li has de donar un valor perquè estigui més entretingut. Ah, sí? A mi dona'm algo de bola de drac. I estàs ahí tocando i tal? Sí, estaré tocando i en sé el Geni Tortuga. Ha desaparegut. Ja no tenen... Ja està dit la butxaca. Ja no tenen el Geni Tortuga. Vale, doncs vos recomano este trosset perquè està prou bé. El programa a mi m'ha agradat. És la primera vegada. Tinc que ser molt sincer. És la primera vegada que l'ha vist. Perquè també el meu cosí va dir, mira, que... Te va dir, mira, feia una miradeta, no? No sé quantos. I el vaig veure i em va agradar prou. Tu i jo podríem anar ahir a tocar també, eh? Jo no me'n recordo ja de tocar el saxo. Jo, tocar el saxo sí, tocar-lo. No, però mira, pareix que no, però mira. Hey! Hi! Hey! Ha! Hey! Ha! Has vist? Que professionalitat, eh? I damunt, hem parat al mateix moment. Sí, estem sincronitzats. La gent haurà dit, això ho teníeu preparat. Ha sigut completament improvisat. Ha sigut completament improvisat. Sol feia falta que en meitat d'això pegara una cala d'estes en el vaporato este i haver tirat ahí. Haver estat bé. Sí que haver estat bé. Bueno, lo del Piles Festival So. Estigueu també atentos al Chiller Beach, a tots els puestos que n'hi ha per ahí per Piles. El que estiga en Piles, clar, que estarà a tople de festivalets d'estos, estarà a tople de grupillos d'este tipus. El que passa és que això, el meu cosí i tots els seus companys, és que clar, jo conec el meu cosí, tots els companys estaran tocant per ahir. Faran com una banda, van tocant per ahir. Podríem convidar-los també així, que entraren. No, home... Així no caben, podríem posar una liana d'eixes ahir perquè es penjaren. Tindríem que fer... Te'n recordes de quan fèiem la broma de necessitem espai? Doncs tombem la paret per anar al vàter, que ho fem. Sí, ho fem de broma. És que l'altre dia estava mirant el programa número 16 i justament ho fem, ho diem. Ho diem, no? Tombem la paret, que està al quarto de bany ahir. No, però així podríem posar unes lianes d'estes, tipus Tarzan. I Xina, no? Però a veure, de convidar a meu cosí, doncs sí que es pot. I que mos conte quatre coses també del grupillo. I que també és un... Soc jo paregut a ell.
Ah, saps? Vale. Perquè ell és més major que jo. Entonces, o sea, ell paregut a tu, no? Tu paregut a ell. Sí, tenim coses que són prou paregudes. Algunes tonteries que tenim. Vinga, important, valencià, bueno, no sé exactament si és valencià, però per lo menos entrena en València. I això perquè és molt important. Vosaltres direu, José, això és una tonteria. Però per a mi la UFC, Ultimate Fighting Championship, és molt important. Perquè en anglès? M'encanta la lluita. Tornar a dir? Ultimate Fighting Championship. Vale, ara sí. Però dona-li un toc més així, més americà. Ultimate Fighting Championship. No, és que, clar, els americans no parlen igual que els inglesos. Clar, els americans és més... Exacte. Ultimate Fighting Championship. Ara sí. Ara no és com sí. Els inglesos, que serien un poc més finetes. Ultimate Fighting Championship. Sí, així són inglesos. Els americans són més arreus. M'agrada més l'accent americà. A mi també. Li dona un toc així més de barri. No? I mira que els inglesos... tenen així un cert pique en dir que l'accent americà, no sé què, pues che, a mi l'accent americà, a mi m'agrada molt més. Perquè... Tu has també, per què? Perquè com balbuceges, no saps el que diu, entonces pots equivocar-te. Ostres, és que per entendre a uno, anem a parlar, quan diuen això d'un redneck, que és un pueblerino, d'allí d'un poble d'Estats Units, a vegades entendre-lo, dius, vale... No sé cas inglès, però és que ells pronuncien els colors i els números i dius, què està dient-me? Yeah. Què està dient-me? És molt diferent l'anglès. Vaig veure una vegada que vaig veure un vídeo d'un tio de Texas que estava fent un massatge de quiropràctic. Uh-huh. I en seguida... Vale. De quiropràctic. Va dir pequeño, chicotet, little. Saps com neu dia? Com? A líder. A líder. Ah, això és com la cançó. Sí, agarres el banjo. Olio. Dius, mare mia, pues no t'entenc, xiquet. Bueno, va, conta'm, a veure, Dani Várez. Sí, Dani Várez. Clar, este fin de setmana serà en Londres, vaig a posar-vos-ho ahí perquè ho vegueu, ja debutarà Dani Várez en Londres, un xicó pues, que ja té 34 anys, saps? Que té 2 anys menys que nosaltres. Mm-hmm. Que per fi ho ha aconseguit. Per fi ha aconseguit entrar en la UFC, mira què li ha costat, perquè ha sigut lluitar. Home, sí, normal. I al final, però de lluitar, d'estar treballant en un puesto, anar a entrenar a València, anar-se'n fora... Se ho ha currat moltíssim, però se ho ha currat moltíssim. I al final, pum, pam, premio. Ole! Què passa? Això fa molta... Pim, pam, premio. Fa molta olor, perquè te'n recordes que també està l'Ilia Topuria? Exacte. Que és georgiano i és meitat espanyol, meitat georgiano. És alicantí, pot ser? Viu en Alicant. Troba que viu en Alicant. I, clar, això fa molta oloreta a que s'aproxima una UFC en Espanya. Tu creus? Sí. Bueno, també ho han estat explotant perquè l'Ilia Topuria ho ha dit moltes vegades, de dir... Vull que una UFC en Espanya i vaig aconseguir-ho. Ho ha dit ell. Clar. Yeah. Si ell és campió, que guanya al... Joder, quan li diuen, és que té un nom russo. Se m'acaba d'oblidar. Bocharev? Mendatel. No sé, té un nom de russo i és prou d'aixòs dificilets. Si el guanya i ell és campió, estic jo ben segur que la UFC se'n ve a Espanya. Però això, es dirà d'una altra forma. UFC, pues, i la ciutat no ho faci. Es tindrà que dir en castellà. No. No? Es diu UFC. UFC... Però pues, si fan la versió espanyola... Però quina versió espanyola, Ramon? Portar-ho a Espanya, lo que és la UFC. No, és UFC. Tindrien que posar un altre nom. És portar un evento de la UFC, sí. Igual que jo no estic d'acord. Igual que la UFC Londres. Si es fan Londres, continua diguent-se Londres, però es diu UFC el número London. Es tindria que dir AH. Sí. A matar-se a hòsties. AMH. A matar-se a hòsties. Sí. No. A matar-se a hòsties. Mira, posem ja el nom per a que a futurs puguen agarrar idees. No dones idees, que estos són capaços de posar-ho. De fer una lliga en Espanya que es diga AHM. A matar-se AMH, a matar-se hòsties. I després bueno, així promulguem un nou nom sí. A tot això. A veure, per a qui vulgui veure este combat, el que passa és que serà per canals de pago, és el dissabte, dia 22 de juliol, demà.
a partir de les 6. Clar, a partir de les 6 seran les preliminars i tot això. Uh-huh. El Várez troba que és el que obri cartellera. Obri cartellera perquè ell debuta i té possibilitats de guanyar, saps? Perquè està mirant l'adversari que té. Uh-huh. I l'adversari que té deu de tindre prou pressió. Perquè, perquè ja va debutar i ve de perdre. Mm. Ui, això és el que més por fa. No, no, però perdre dos vegades seguides després del teu debut en la UFC ja vist, si perds dos vegades el fan... tens una tercera, però si la tercera no va bé, pa que fora. Si no fas un bon espectacle, te'n vas pa que fora. Yeah. L'altre xicón, el Joel Álvarez, també és espanyol, però és d'Astúries. Uh-huh. És de Gijón. El que passa és que jo tinc unes ganes de voler-lo pelear, este xicón. I tu el sents parlar? Jo no he sentit aquesta gent. I no diries que és lluitador. Ah, no? Clar, perquè veus que és... molt tranquil·lot. Un xicón tranquil. Dic un xiquet, té 34 anys. És un xicón tranquil. Dos anys menys. Aixina, sereno, parla inclús aixina... No té una veu aixina que digues... hòstia... Garrula, ja. No té una veu garrula, és veritat. I, tio... I després el veus lluitar, que si MMA, que si boxeo, que si combats de K1, tot, tio. Un todoterreno. Mm. I ha entrenat així en València. Pues no, és que no he sentit tot això. No tenia ni idea d'això, saps? Pues ha sigut prou sonat, perquè gent d'ací de piles que ha entrenat en ell i tot, a compartir fotos, mm-hmm, o que ha anat a algun event... El xicón del Vall de la Bandera de Beniarjó, uh-huh, moltes vegades mon pare ha pujat una foto i tot en ell, ah, i dir, vale, al final ho has aconseguit, ja era hora, saps? I vulguis o no, clar, és que com jo ho seguís tot això, pues, m'entén en seguida. És que em vaig entrenar en seguida. Inclús té un moment en què, clar, ella això no està molt acostumat. Allà en la UFC comencen a passar-te el cartell de l'evento i tu tens que anar firmant-lo. Uh-huh. I ell firmant. Ja, a tot el rato firmant. Sí, ell fent pobret. Però quantos carteles hi ha? Ja. De dir, vaya, tío. És això, tot el rato el mateix moviment que està ara així. Ostres, és que tenen que promocionar. Tu pensa que no és només la lluita, és que tens que promocionar la lluita. Ja. Ell troba que no serà d'aixos que es piquen. Quin peso és? Perquè jo es veig molt esmirriat. Ell és peso pluma. Ja. No, peso pluma no, peso mosca. Flyweight és peso mosca. O sea, està peso pluma i peso mosca? Peso mosca trobe que és... és un poc més de... Ara no ho sé segur. Trobe que peso mosca són 55 quilos o menys. I peso pluma? Espera't un moment, ho dic en seguida. Perquè què passa? Que una mosca pesa més que una pluma? És que no ho sé. Peso mosca... Era conya, depenent, eh? Depenent de la pluma. Depenent de la mosca. Si agarres una pluma d'avestruz, ah? No pesa el mateix. Però jo t'ho preguntava. Peso mosca, és que clar, ara sí, imaginant, qual és el peso d'un peso mosca? En boxeo professional, categoria, uns 50 quilos, no veus? 48. De 48 en 98 a 50 en 80. Vale, i ara posa peso pluma. I peso pluma, de còndor. Peso pluma, és que clar, perquè ara a mi, és que té moltes hòsties això. Ara a un cantant d'estos que no mos agraden gens, li diuen peso pluma. Ja. És que me cago no, la cançó, la cançó, Com se llama peso pluma? Què és peso pluma i què canta? No, jo vull saber... Posa peso. No, és que... Peso pluma, MMA. Ahí ja està molt listo, Ramon. Ah, has vist? Peso pluma, MMA. Peso pluma és més. Hòstia, és més, tio. Peso pluma és més que la mosca. Sí, mira, així està José Aldo. Este, per a que ho vegueu. José Aldo, brasileño. Vaig explicar que com peso és? Peso pluma. Un brasileño, un moreno. La característica que té és un que moreno. M'ha sonat a la pel·lícula de... Sí, ja ho sé. El Gran Torino. El Gran Torino. Què passa, morenos? És que clar, és que també és depenent de la categoria, perquè no veus, en la UFC són 65 en 8 quilos i en altres jocs l'edició de peso pluma en One Championship, cuyo límite és de 70, saps? Mm. Això serà depenent de... prou la diferència. Sí, són 5 quilos, Mm. Entonces, mosca és menys que pluma. Sí, mosca és menys que pluma. I després, quin ve després?
Està gallo. Tots són animals, eh? Sí, t'has d'anar a compte. Gallo, crucero, lightweight, peso pesado. Sí, sí, és que, clar, ho fan apostes perquè n'hi ha gent que tu pensa que és el que és retallar el pes i tot això. Pareix que no... Si a mi em diguem, no, tens que pesar en 98 quilos, ostres, 98 quilos ja m'has fotut, tinc que perdre més de 15 quilos per poder lluitar, tio. Mm. I això, vulguis o no, el desgaste eixe és molt gran. Mm-hmm. I arribes al combat... cansat. Però supercansat, sí. Hi ha gent que li ha agarrat anèmia i tot, del tall de pes i de tot. Bueno, hi ha gent que també s'ha mort del tall de pes, però bueno, és lo que n'hi ha. Així que bé, jo, el debut este, jo no me'l penso. Dani Várez, a veure els noms. Sí, Dani Várez Joel Álvarez. Marc Díaz, és que tio, els noms tela, eh? No, aquest és el contrincant. Aquest és el contrincant, sí, home, de Joel Várez versus Marc Díaz. Vale. Joder, vaya nom. I com, bueno, és que és també, bueno, contra uno que li diuen Marc. Marco, de tota la vida. I Dani Várez, pues... És com nom, sí, això, tio. Wow, pues bueno. Estàs en classe, Díaz. Bueno, senyor Díaz. Igual que el... Cierre la puerta. Igual que el... Quan tenen noms russos, tio. Són complicats. L'únic que em vaig ensenyar va ser Fedor Emelianenko. Però em va costar, eh? Emelianenko. Joder. Igual que el Khabib Nurmagomedov. És que, joder, és que, tio, és que són com noms eixos, tio. És que costen mogolló. És que costen, però moltíssim. Mm-hmm. Canal de YouTube, que també té el xicó. Vale. A veure què m'ho explica, no? Ell té el seu canal de YouTube. A veure quants seguidors té. Té 7.022. Ah, estem ahí. 7.022. No veus, i està explicant, doncs clar, i va a la UFC i tot això, i té que fer vídeos. Mm. I això no, aquests vídeos van a tindre... Ah, per promocionar, l'obliguen? No sé si l'obligaran, o potser per contrat, o ho fa ell també per guanyar-se uns diners extra. Mm-hmm. Perquè ja saps que això funciona a Xina. A dia d'avui n'hi ha certs deports que vale, que sí, que el paguen, però has de tindre algo a part també per poder tirar avant en la vida. Mm-hmm. Passa en el culturisme. El culturisme no dona de menjar. Yeah. Guanyen més diners els culturistes i tot del que fan en YouTube i res socials, mm-hmm, que no lo guanyen en culturisme. Veus els premis que guanyen i dius, quina puta misèria. Yeah. Tio, i damunt són empreses privades que podrien pagar-los molt més. Mm-hmm. I dius, pues bé. Per on cauen? Per on cauen? M'encanta. Bé, senyores, un nàufrag australià xafa terra. Què li ha passat al senyoret este? Bueno, doncs que en Mèxic s'ha quedat tirat. Es va quedar tirat i anava a la seva gosseta. Ho has dit completament, malament. Per què? Perquè es va passar 3 mesos... Sí. Es va passar 3 mesos en alta mar. Ja, i ja ho sé. I va aparèixer en Mèxic. Sí, va aparèixer, va arribar a terra a Mèxic. Ja, però sí, és que tu estaves dient, no, sí, que va anar en Mèxic. No, se'n va anar, no, que va tocar terra a Mèxic, però l'eixida no va ser ahir. Buah, xaval. I anava a la seva gosseta, que ja és l'altre. Bueno, que igual pensava, així tinc carn. No, no, dia que la gossa li va salvar la vida. Sí. Que més de 4 vegades ell estava ja a punt de... Perquè menjava peix cru i bevien aigua de pluja. Yeah. I més de 4 vegades i dir que estirava en terra, que no podia ja més, i que la gossa anava i li feia... Con dient, no t'adorgues, no t'adorgues. Que fort, tio. Tu saps que són 3 mesos en alta mar? Meu bajón. I... No, 3 mesos és una barbaritat. És que 3 mesos... Tu dius, un mes. Un mes és una barbaritat. Yeah. Però 3 mesos... I el sol pegant-te tot el dia, tio. En la barca que ell tenia... No. Ah, vale, que a lo millor tenia pa... Ell tenia pa amagar-se, que això encara... O si no, s'haverà cremat completament. Yeah. S'haverà cremat completament i damunt deshidratat. Ja veus. Ahir trobo que sí que no haverà sobreviscut els 3 mesos. Que va, no. Ni la gosseta ni ell. Uh-huh. I va, tio, i va tindre sort. Ja veus. I quina barba, eh? Home, 3 mesos sense afeitar-te, tens barba de Camacho. Mm. Tens la barba d'ell. La barba ben llarga. Sí, la barba super llarga. Notícia de Camacho. Què ha passat? Que va vindre així. Sí. Va entrenar el Piles.
Ah, molt bé. Ho ha vist, ho tinc que compartir en res socials. Té que entrenar el Piles. Ho ha vist avui per la matí. Uh-huh. Hi ha una notícia ahí d'estrangis que he clavat. I tio... Ai, Déu, tu, quan veus algú, tio, que ve a per tu, això té que ser algo... Buah, mal Pujó. Com un espejismo ahí, no? Mal bueno, Pujó, del baixó que... O sea, no crec que faria molt. Home, no, faria assistir i poc més. Ramon, en aquest moment el té que pegar un Pujó d'adrenalina i t'has que bramar com un condenat. Yeah. De dir, vinga, va per mi, perquè estic ja fent merda. Buah, el primer got d'aigua, tio, té que ser, vamos... Un Tevegre és un bittercat, no? Sí, un elixir. Un elixir. Mai millor dit. Tu què faries, tio, si passara això? No ho sé. Buah. Jo estaria... Jo em quedaria ahí dormint i ella vindrà per mi. Perquè el més segur és que ell diu de beure aigua de pluja, però haurà begut orina. Ai, jo ja no entre. Vull dir, això ja no ho sé jo. Haurà begut la seva pròpia orina i tot per poder sobreviure. A veure, estic bevent una cervesa que el color casualment és el més paregut a una pixarra. No vull anar pensant en això, m'entens? Anem a pensar que és aigua de pluja. Es posen difícils, has de sobreviure i quan finalment el rescaten, si és que vols continuar vivint, però això estic tan agraït. Home, no, com no vas estar agraït, xiquet? Bueno, xiquet té 54 anys, sí. Saps? Però en aquests 3 mesos tan sumar lo menos 25 anys més. Ja ves. Mare mia. El xaleco li sobra de totes les parts, tio. Sí, és que ara va tindre traumeta per tota la... Home, ja pa que jo no me'n vaig a la mar més. Fuà. A mi em passa això, no me'n vaig a la mar més. No, encara serà d'aixòs atrevits que dirà vaig a tornar a provar. Sí, ja. Saps? Veure què passa. I la gossa ja fent així, no com dient a mi no em pugis. Quan el Vega pujant al barco, la gossa es queda a terra, però vamos. Sí, diu, jo mi, ahí no vaig. A mi, deixa'm estar, que jo no tinc ganes de saber. Que jo ho he viscut, jo ja ho he viscut. Ja m'ho van passar 3 mesos que vaig tindre que anar salvant-te. O sigui, tu pensa pescar i menjar-te el peix cru? Ja. Que pots agarrar qualsevol cosa. El peix cru no... no... Home, però ja vas morir-te, Gina, que ja... Ja, bueno. Si fas... Home, és que tu, a veure si fas foc. Fas foc damunt la barca encara, eh? Dius, cac, en des... Sí, ja sóc un desgraciat encara ja. Encara se quema la barca, tio. Sí, eh? Ostres. A part de nàufrago, t'has quedat ja sense barba. Li posem un poquet de mort perquè l'home l'han trobat i tot això, però jo m'imagine en aquesta situació... Buah, és que és per no voler veure la mar, però ni en pintura. Dius, així jo què collons faig, no? Així? 3 mesos, tio. Però si ja penses... Al final ja... Vull dir, tots els dies serien iguals, tio. Sí, però és que tu penses, m'ha perdut un dia. Uah, que mal ho ha passat. Però m'ha perdut 90 dies. Ja, tio. I que no saps si te van a trobar, això és l'altre. Ja, això és l'altre. Sí, haurà tingut moments de dir, abandone. Ja. Abandone i... Menys mal que crec que, bueno, tal com m'han comentat, tenia accés a internet i entonces mos sentia nosaltres. I entonces ja s'animava. Ja. Ah, sentia el podcast. Clar, entonces ahí ya s'animava. Anava sentint els programes. I entonces ahí ya... I che, que estos xiquets, com m'animen. Com molen, com em positivisen. Lo mal és que no puc donar-los like. Ja. I no pensa en enviar-nos un comentari. Ni WhatsApp, ni res. Quines coordenades està, pobre. Sí, no res. És que... Ara que també... Arribem a veure coordenades. A ningú que li passi. Per favor, que això, tio, és un trauma ja per tota la vida. Bueno, així que ve... fa calor. Sí, a mi fa gràcia això, perquè... València, espera. Per on cauen? En València, que si fa calor, que si hi ha onades de calor, que si no sé que què... Que si no pots eixir, que moltes hueletes que la xona li sua... Ja. Per què t'has de fer aquest comentari? Però fa gràcia. No, fa gràcia en la teua ment. No, l'altre dia, escolta. Vaig a censurar-te. Escolta, l'altre dia va eixir un vídeo en un conegut en Instagram que eixia en meitat de la font l'abuela. Ah, per això venia, carai. Clar, però si la gent no ha vist aquest vídeo... Clar, és que a mi... jo he dit això per el vídeo aquell. Clar, però la gent... Ara no podem especificar aquest vídeo, de què tracta. Però ara... Bueno, a veure si puc agarrar-lo i puc mostrar-lo. Clar, és que... Vull dir, el que heu escoltat ara tindrà sentit després del vídeo que anem a veure. O sigui que jo vaig per davant. No vaig a posar-lo. Per què? Perquè no vull. Ah!
Onades de calor extrema arreu del món. Nosaltres ens queixem de 30 i pico graus, no sé què. Pim pam, en Estats Units, 54. I record de màxima en Roma. Que qui vaig a viatjar a Roma estos dies s'haurà quedat allí en l'asfalt. Clar, a mi em fan gràcia perquè diuen 54 graus, però clar, és que estàs traient-me el Vall de la Mort, tio. Yeah. Això és el Vall de la Muerte. Jo l'altre dia estava mirant-ho i dic, en les pel·lícules aquestes americanes que es queden tirats en el cotxe, tio, tu imagines sense telèfon ni res i ahí en mitjà de la nada, saps? Buah. Menudo bajón. Això passa en Rússia, en la ciutat més gelada que n'hi ha, que en una carretera, si tu el quedes per lo que sigui, que el cotxe no el deixa de funcionar i no tens les coses per poder reparar-ho, estàs mort. I diuen que sempre n'hi ha gent morta en aquesta carretera completament congelada. Que fort, tio. Completament congelada. Però, clar, és que a mi em fa gràcia perquè avisen tots, oh, quina calor, no sé què, no sé quant. I ahir ja és un altre nivell. N'hi ha llocs que... així l'altra notícia. L'onada de calor amenaça... Fregues 54 graus. 54 graus, tio, al Vall de la Mort en Califòrnia. Allí diuen que si no estàs en... si no tens aigua, en 15 minuts pots morir-te. En Déu. Pots deshidratar-te i te'n pots anar a l'altre puesto. Mira, 44 a Las Vegas, tio. 42 a Dallas. Es manté... Eixa senyal què significa? Pues no tinc ni idea. Stop lock listen? Ah, que no entra el cotxe per ahí mig. Ja, perquè sempre hi haurà algú que poder, qui entra per ahí. Algú que vulgui netejar-lo. És que, clar, per aquí Nou Vega és... Tipo gasolinera. Sí, per aquí Nou Vega és un lloc en el que n'hi ha com si digueres, un carril en aigua i diverses fonts. I es veu que algú s'haurà clavat ahí per netejar el cotxe. És que quan posen senyal és per algo, Sí, no, en Estats Units es suposa el senyal per qualsevol cosa. Perquè si no la gent el veu elegir de gratis. Sí. Si no li dius... Mirant instruccions en les coses més tontes per als d'Estats Units. Ja. Yeah. Perquè el president diu el coronavirus se'n va en un xupito de lejía. Tens 400.000 persones bevent xupito de lejía. És que sou tontos, en sèrio. És que Estats Units. Va mostrar en la tele, clar, sempre mostren així està la ciutat de Phoenix, Phoenix, que és la de les més caloroses, que crec que ha arribat a 48 graus, que són aquestes ciutats en què mostren que tiren un ou en l'asfalt. Ah, sí. I en si l'ou està fent-se. O damunt d'un cotxe, sí. L'ou està fent-se. Que això així no passa, però... A veure què diu ahir, 134 graus. Ah, Fahrenheit. No. Són 56,66, tio. Però això haurà sigut... No, però això són altres dates. Sí, no, i també hi ha hagut un puesto en la Xina que també en un desert o no sé què ha pegat un... Però clar, en un desert no és el mateix. Té que ser estar ahí sentat, tio, i tot una suor, una banyor... Que va. Això és... Si ahir ja vam eixir nosaltres a gravar i quasi mos van derretir. Que anaven caminant i respirant, jo dic... Jo feia... Jo no puc caminar i parlar, tio. Així feia falta i tot les bombones d'oxigen i tot. Bombones d'oxigen i la motxilla de gel, que hem dit antes, però... L'aire condicionat. Sí, l'aire condicionat. El split en una mà i en l'altra... Ei, el que t'ha contat antes d'entrar així, que vaig anar a tallar-me el moño i Piles estava completament desert i passaves per les cases i l'únic que senties era els aparatos d'aires acondicionats. Ja, clar, normal. De dir, és que no... Las Vegas ple, com no? Las Vegas dona igual que faci fred, que faci calor, que passa un tornado per ahí. Ahí està petat, sempre. Ahí sempre està petat. Sempre, bueno, per a qui no ho sàpiga, no és Las Vegas, Estats Units, és un bar. No, és un bar que així es diu Las Vegas, que és molt conegut. I vinga, això, l'anticipació Caront... És que, clar, li han posat hasta el nom a l'anticicló, però ara Caronte, saps? Que és el barquero que portava la gent quan es moria. En sèrio? Sí, el barquero, que tu li tenies que donar una moneda perquè el portara al... Pues, això ho estàs dient, en sèrio? Sí, joder, això és de... Ara no sé si són dels grecs. És de grecs, no veus? És que ho poso per així, Caronte, tio. És que jo ho sé per un videojoc, que li dones una moneda i això comença a portar-te al més allà
i en si ja li pegues dos hòsties a Caronte. Però, perquè, clar, perquè portes un personatge que no es porta bé ningú. Yeah, yeah. Però aixina és. I la mala sort que tinc. En el passat programa dic, Ramon, t'has donat compte que no hi ha incendis en la Comunitat Valenciana? Pues pimba, pamba, ja estem ahí. Galtà. Ja estem ahí. Però em cauen. Seguit incendis derivats de les tempestes a la vall de Cofrents a Aiora i el canal de Navarrés. Antes ho dic, antes passa. A l'altre em caia la boca. No tornes a dir res, per favor. No, no, no. Que si no, passa. No, no, no. No, no vaig a dir però res. La notícia també l'han fet a curta, eh? Esto de apunt. No han posat molt, eh? No han posat molt. Bueno, és que també... Què van a posar més? S'ha cremat? No sé, un vídeo, un pic cremant-se, algo. Però ahir pots ja veure que n'hi ha algo cremat, no? Bueno, sí, els dos bombers que tracten de desofecar les flames. Ja, a veure, no es veu flames, no es veu cremor, realment molta... Veu que està la muntanyeta cremada. Un poc, sí. Sí que està cremadeta. Però bueno, mentre el foc siga una cosa natural, yeah, i no siga provocat per un piromanó, dius, encara te passa, bueno, va, no? Toca. És un incendi, però no arriba a ser del tot. Ho ha provocat un llamp. Che, pues mira, que mala sort. Ho ha provocat uno que tenia ganes de fer una falla. N'hi ha que anar a per ella a galtejar-lo. És que... Hi ha que tocar-li la cara. És que així, n'hi ha que tocar-li la cara. Li peguem foc, ahí, també. Sí, també. No tenies ganes de botar-li foc al bosc? Pues ahí ara tindràs. Pues ahí vas a tindre lo teu. I anem a passar a tendències i notícies en valencià. Serietat. Ja. Yeah. Serietat, vale? L'any passat... Puc cantar així, tipus... No, no cantes no. Res, perquè això és serio, Ramon. L'any passat... vam parlar d'una iaia que pintava en el Paint i es va fer famosa per això. Va sí. aconseguir 300.000 seguidors, tenia un Instagram que troba que li portaven els nets i ella pujava les coses que feien el Paint. Mm-hmm. Però aquesta iaia, després d'un anyet, pues, mos ha abandonat, s'ha mort. L'altre dia van penjar una foto que estava en el Paint, feta en el Paint, en uns corets fets en el Paint, i dient els seus nets o els seus fills que ja no estava, saps? Mm-hmm. Jo ho va posar per això, perquè dic, hòstia, tio, és que... És que ho van comentar, també. És que dona casualitat de fa exactament un any, trobe. Mm-hmm. Exactament un any que van parlar d'ella. És xungo, això del Paint, eh? Ja. És que tiene molt de por. Dibuixar en el Paint és complicat. És prou complicat. I damunt fer-ho bé, saps? Mm. Si tenim a la dona, que ja tenia 92 anys... Mm-hmm. I ella era feliç fent això, tio. Ja veus? Una persona major dibuixant en el Paint. Mm. Que saps? I són que dius, vale, el Paint, no, mira, això és el dels corets. Això ho ha fet ella? No, troba que no ho va fer ella. Ah. Això ho degué fer algú i ho degué... Ho degué penjar. Saps? Però, tio, no veus? Justament nosaltres vam fer aquesta notícia. Mm-hmm. És aquesta notícia, no veus? La iaia del Paint, la influència ja durant 2 anys... seguidors. Entre 100.000 seguidors en Instagram, en bona vesprada. Uh-huh. I nosaltres la van comentar, li van uh-huh. dir, no veus? Tio, sí, sí, sí. És que justet un any. Ja. Yeah. Hòstia, que té raó. Justet un any. Que fort. Sí, sí, sí. Ha sigut un any que van parlar d'ella. Un any justet. Un any justet. Perquè ni més ni menys. 21 de juliol, pacapam, avui 21 de juliol. Ja veus tu lo que són les coses. Però bé. També... Qui mos ha abandonat esta setmana? El gran Ibáñez. El gran dibuixant de còmic. Del còmic Mortadelo i Filemón, que jo trobo que tots és turcochipriota. Sí, turcochipriota. Exacto. Que jo trobo que de la nostra quinta tots mos han criat quan llegit un... Mortadelo i Filemón, tio. Són mítics. Encara sempre que... passaven cosetes, quan ho miraves sempre n'hi havia algo. Sí. Jo em fixava molt en els dibuixos, que sempre n'hi havia... Te tenies que fixar molt, sempre n'hi havia algo estrany, i, saps? Vull dir, no era sols el dibuix, sinó també apareixien així... Solia passar en els portals. Sí. Que potser hi havia un caragol en un coet. Sí. Coses així, saps? És que ho tinc així, veuràs. El que passa que això és d'iVox, no ho veuran. Tinc dos especials de Mortadelo que són de les Olimpiades i els Mundials. Ah, jo crec que tinc aquesta. Que són els que més m'agraden. I no veus, és el que comenta Ramon.
Està la porta, que no sé si es veu molt bé ahí, el que passa que es veuen els focos que reflexin un poc. Sí, no es veu molt bé. Es veu que conviden a tots els antics atletes de totes les olimpiades i el que dius tu... Suposo que ho aguanto jo. Sí, i el que dius tu des detalls. N'hi ha uno que n'hi ha una enfermera que està portant-li el gotero. Sí. N'hi ha coses així. Sempre n'hi ha en aquest estil. Així també en el dels mundials està Mortadelo Filemón, que estan fent les seues coses, i després tens un ratolí que està de llaurador. Que això és el que dius tu. Sí, així també n'hi ha un ratolí que està penjat. Sí, sí. Gatolàndia. Que en realitat és Montreal, però ell li va voler posar Gatolàndia. Li va voler posar, ja veus que antic, del 76. Que fort. Pareix que no, però això és superantic, tio. Este llibre del 76? No, del 76 no. Té un còmic que és del 76. Però, buah, inclús està a les Olimpiades del 92 de Barcelona. Mira, la primera edició en el 93. Clar, però tu pensa que és una recopilació. Entonces es de fer això diverses vegades. Que xulo. Buah, això... Tens que guardar-ho, eh? Clar, que ho tinc que guardar, tio. Mortadelo i Filemón, tio. Això et dins la caixa forta. Cada dos per tres me'ls torne a llegir. Ja veus. Que simbòlic tot això, eh? Sí, és que és això, és que és una cosa que tu t'has criat. Igual ara les generacions d'ara diuen Mortadelo Filemón, què és això? Però clar, és que nosaltres ens hem criat en això. No ho feien en el babalà, feien dibuixos, però no ho feien en el babalà i tot això. Ho feien en... Les pel·lícules estan molt xules, també, eh? És que les pel·lícules no les he vistes. Pues te vas a riure, eh? Està l'Eduardo Soto. És molt bo, eh? Sí. I les veus també les van posant... El que fa de Filemón és Pepe Villuela, que és el millor Filemón que puga llaure. Això sempre ho han dit. És que, de l'ego, el personatge és... Uno d'ells també és el que eixia en Aida, no? Pot ser? Sí, Pepe Villuela. Clar, el Calvet, el que està en la tenda. Sí. Clar, és ell. És ell el que fa de Filemón. Ai, Ibáñez. Bueno, per almenys mos ha aconseguit risses i... I bueno, ara pues con tot, no? Jo suposo que continuaran traint còmics. Me clar. Perquè ell a lo millor ja ni dibuixava. Entonces, qui sàpiga fer el seu estil, continuarà traient cosetes. Nosaltres podíem aprendre, també. Sí, pareix que no, però dibuixar Mortadelo i Filemón no és senzill. No és senzill. Va la cosa de festes. L'Orxa avança les festes patronals a causa de les eleccions. Han tingut dos collons, tio, i els he eixit bé. En canvi, els pobres d'Oliva... Ah, sí. No han pogut canviar les festes. Ja. Tio, els he eixit, però de reputíssima mare, perquè tu pensa... Va per davant. Ja tens estratges agarrats per una data. Ja tens contratades també les bandes de música. Tot. Ho tens tot i en seguida ho tens que canviar. Mare mia, que és el que diuen. No, n'hi ha gent que diu, no, és que les festes sempre s'han fet de... Buah, tio, però és que és una... És més puta que hi haguen eleccions en unes festes que el plogo, conforme va passar en guany en festes de piles. Perquè és que al que li toca estar en la taula, això no va a disfrutar-ho. Què va? I tu què vas a fer? El dia següent te toca anar a la taula. I tu què vas anar a fer? Vestir de moro? Anar a tirar els... També, no falta que te canvies. Vas en el traje. T'imagina la comparsa. Entrant i tot. La banda de música i tot. Saps? Entrant dins. I tu ahí vestir de capità, rascant i tot. Sí, mira, ho tenien claríssim. T'ho imagina't el que va així per darrere, estos... anant a entrar a votar a Xina. I rascant i tot es passa per baix. Rascant l'espasa. I tots ahí tocant, prom, pom, pom, ahí obrint i tot. El seu dia 22 de juliol, el primer dia de festa de Santa Maria Magdalena. Clar, les persones majors... Estan acostumats a lo de sempre. Però senyora, vostè igual no vota, o no té ganes de votar, o li la sua. Però qui és de capità, d'este capità moro, que està allà en el puret i tot... En la festa. En la festa, doncs... Li toca la moral, tindré que estar pendent. I si li toca la taula, doncs ja em diràs. Jo aniria a Xina i tot, a votar. Clar. Tu i jo entrant ahí... En el cavall, en un cavall. Jo de Jaume I i tu de qui?
Me dona igual. Jo entre ahí... De cic campeador. Exacte. Ahí. En la tizona. En la tizona, les passes diu aixina. Ah. Sería espectacular los dos ahí entrant ahí a tope. Y a mí lo que me daría sería también la banda tocant, ¿sabes? Sí, sí, no, sí, la banda y todo darrere, y imagina't el destimbals pacadins entrant-lo y todo, botobum, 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 apujant-lo. Estaria molt guai. Que la gent de l'Orxa sap improvisar. Este any en l'Andrà està aixint molta gent. Les festes s'acabaran dilluns, avui. Toca celebrar de forma excepcional la setmana que ve. És que... Ja pensaran a votar. És que el foten... Van a fotre les festes, tio. Van a fotre les festes, i això és el que ha passat en Oliva. En Oliva estan en festes i van anar a votar en vestits de moros, tio. Però clar, és que clar, no és la mateixa població Oliva que l'Orxa. Ja. L'Orxa igual en que pots canviar-ho perquè és molta menys gent. Ja. Però Oliva, madre mía. Costa més. Clar que costa més. També n'hi ha moltes més comparses. Que és això, que es tenen que posar d'acord en tirar-ho avant o tirar-ho darrere o què, lo que. I per finalitzar, així teníem un vídeo que és el reto del beso. ¿Reto del beso? Sí, ara la gent li ha pegat per fer això. I em fa més gràcia per la reacció de la dona que no del... Està mirant tus vídeos, tio, avui casualment, brutals, que és... agarra... Bueno, és un canal prou conegut. I li presenten el xic a la xica... Y en este caso, digo, ¿tú de quién equipo eres? De tal. ¿Qué vos que guañe? Tal. Si dones un vers a la bandera, que es de un otro equipo. Pero, ¿vale? pero es un equipo rival. Es del mundial, claro, es un otro país. Digo, ¿tens dret a besar a la chica? Vale, diuen, claro, a alguns es costa, porque claro, es de un otro país. Hombre, el posen la bandera de Francia y dius, no val la pena. Vale, pues entonces, besen la bandera, ¿vale? Y diuen, vale, ya puedes besar a la chica. La besa, en se agarra y fa, ay, espera, que no os he presentado. Fa, ¿cómo te llamas? Y se chica, tío, la sua veua, y ella, cuando te que dir la veu, fa, ¿cómo te llamas? Y fa, Carlos, ¿sabes? Y tío, ni han cada uno que es en plan de... ¿ha dicho Carlos? Y fa, pero si Carlos es nombre de chico. Se fa... Carlos, una entrega, ¿sabes? Y, tío, cada cara en plan de... ¡Ay, es un chico! Y pones una, ¿sabes? Hostia, es brutal, tío. Es brutal, tío. ¿Qué quieres para beber? Un Blue Label de Johnny Walker. Y dios, ¡hostia! La voz toda fineta y después ya veo, ¿no? Hostia. Mira, vale, vaya a poner eso. Anem ahí. El reto consiste en que la primera persona que me mire me debe un beso. Me has mirado, ¿eh? Un poco. Me debes un beso. En la boca. Sí, hombre. ¿Por qué? Si me has mirado. Pues no lo hables tan fuerte, coño, no te miraré. Al menos no me llega a la mejilla. A ver. ¡Uy, que me giro, eh! Ah, esta chica es molt coneguda. Sí. Yo he visto vídeos de ella. Té alguns vídeos que són prou ridículs. Bueno, jo me ric, però... N'hi ha alguns que són prou roïn. Però jo me ric bastant en ella, eh? És de Barcelona, crec. Sí, però a mi el que m'ha fet més gràcia és la reacció de la dona de com s'ho pren de bé. En general s'ho prenen bé, eh? Ja. En general s'ho prenen prou bé. Mira-la quan li diu, fa... Eh? Me has mirado. Mira quina cara com dient, com? Ja. Està molt de moda, tio. Sí. Està molt de moda aquest estil i també rotllo si contestes bé, sí. Tal, beso, està sí. Molt... Està, sí, és que... Hòstia, en estos xavals que t'estic contant, agarren, que ho fan molt bé. Diuen, ¿me puedes hacer un vídeo? Es agarre, comencen. Que sepas que està gravant-los, ¿vale? I ell lo que intenta dir és un vídeo... En plan de dir, vaig a deixar una xica i vaig a dir-ho així en el vídeo, ¿vale? Ens agarra i fa, mira, m'he enterado que m'has puesto los cuernos. Clar, l'altra xica està gravant, ¿vale? Ens diu que m'has puesto los cuernos, yo quiero ahora terminar contigo. Este es un vídeo para que sepas que voy a bloquearte de todo, no quiero saber nada de ti. Y ahora para que veas
le voy a dar un beso a la chica con la que estoy. Clara, que está grabando, no se lo espera. Sí. ¿Saps? Entonces, esta ufa. Agarra el móvil, sí, en plan de vaig a besarla. Pero claro, ni hay algunos que está el novio davant. Mm. ¿Saps? Entonces, el tío es que el novio es que ha todo flipat, en plan de ¿qué fas? ¿Saps? Sí. Y el tío, ay, tal, perdona. Pero es que ni a un atre que ufa en un chic, en que no va a donarle el beso, pero claro, el chico estaba, te voy a dejar y ahora para que veas, estoy con un chico, le voy a dar un beso al chico. Claro, el tío es que ha súper rayado, tío. Sí, sí, esta tiene un vídeo. Es que de molt rayado, tío. Pero ni en algunos, tío, que son... Yo me Rick Brown en estil. Buah, tío, pero ni en algunos. Ni en algunos que no que... tal, pero ni en otros que sí que... Seguís con un counter que es de un Mr. Cringe, de vergüenza ajena, vergüenza en inglés. Tío, y posa cada vídeo de gente que fa el ridículo, per, total, per uns likes o per uns me gusta o per quatre comentaris, yeah, yeah, y dius, no dones compte que, això, que estan, no?, burlant-se tots de tu. Ja. Yeah. És com... Però este estil ho fa molt bé la xica esta. Sí. Eh? En esta me ri... en el que jo estic dient del canal este també ho fa molt bé. Mm. Me ri també prou. Que a tu t'agrada tot això, tio. És graciós, tio. És que mola molt les reaccions de les persones, tio. Quan hasta, es pilles així... Hasta que pilles un caranchoa i el pega un hòstia. No. Però, tio, però és que, a veure, lo del caranchoa, ell se'n va passar de listo. Sí, se'n va passar... Se va passar de listo. Però l'estil que jo t'estic dient és un altre molt diferent, saps? Perquè no estàs insultant ni res. Ja, és que el caranchoa a vore... Eixa se'n va... Hòstia, la mà en la galta, tio. Sí, sí, va, sí, a pillar un tio que estava currant, que estava hasta les collons del dia, perquè va a pillar a un que tenia els collons més gran que ell. Podem posar el vídeo? No, és que trobe que ja deu estar eliminat. Calla, que el va denunciar i tot, el, sí, tio, sí, saps? Sí, sí, sí. I li va pegar una... Posa-ho en vídeos, has buscat en vídeos? Que no, Ramon, que això no puc mostrar, trobe que no puc mostrar. Ah, vale. Que no veus que va a haver lluit i merdes i coses d'eixes, entonces ja. Les coses no demostrar. Bueno, pues podem recrear-ho tu i jo, si vols. Si vols, el pega una galta, no, tranquil·lament. L'objectiu era que tu fores l'altre. No, però tu... Jo sóc el repartidor. No, tu tens, mira, el monyet i tot... No, home, mira, eres tu, tío. ¿Qué dius, loco? Es que eres, no digau els que esteu mirant-ho que no és Ramon. ¿Qué va? Que no? Mal feo, tío. En el muñet i tot. ¿Qué va? No te quedes, se te queda una cara de retrasat. El deixe jo la meua alfa i eres ell. ¿Qué va? Si està a mi mig espatllat. A mi em feia gràcia Orslok. Orslok és un altre creador de contingut. Que cabró que eres, tio. Que en vez de Mr. Gran Bomba li dia Mr. Gran Artefacto Explosivo. Ah, sí. Hòstia, tio, i era un descollono. És que este és un tio prou ridícul. Orslok va reaccionar al seu vídeo i al final va tindre que eliminar-lo perquè estava en temes de lluit. No veus que difuminen la cara del repartidor i tot això? Com van estar en temes de lluit i tot això, pues, no m'atrevisc a posar el vídeo. No sé, vale, quan el poses, ja està. No sé que YouTube diga, este vídeo no pots posar-lo. Yeah. Perquè és que va ser començat... Clar, la gent el comentava i YouTube què va fer? Va començar a eliminar. Mm. Entonces, clar, posar-lo ara, quan no sé ni si està penjant ni res... tots van reaccionar, és que va ser una cosa que dius, és brutal. Hòsties, és que li va pegar una galleta que dius, eixa galta que li he pegat no és la primera vegada que la pega. No és està acostumat, no? Sí, perquè és que clar, és el que diu ell, jo em veig un tio que se'm ve cara a mi, comença a fer-me una broma. I tu ahí, educadament, comença contestant. A dir-me caranchoa, no sé què, no sé quantos, i jo, un repartidor que estic repartint, estàs, jo dic... Currant, tio. Pues li va repartir una. Ja. Li va repartir. I la va pegar forta, eh? Sí, sí. Li va, ho va fer en gràcia. I com sonava, paix! Ja, tio. Mira, este és alicantí. És d'Alacant, el tio, este. Està ahí al costat. Redeu. Tot passa per així, redeu. No, pensava que era de dir tot lo mal... No, sí, bueno, tot lo mal, perquè este xico no ha desaparegut completament. Home, normal. Ni res socials. Ni res. El canal troba que el va vendre. El va vendre? Sí. Hòstia. Sí, sí, perquè és que, a veure, el xico era un meme... era un meme... En Dante. Sí, no? Un meme en Dante. Era un meme en Cames. Ja. Yeah. I entonces, al final va dir, mira,
desapareix de les redes socials i ja està. A molts li ha passat això, eh? Sí. És que, vulguis o no, un comentari que faig... A veure, el problema que va passar ahir, perquè jo he vist que han parlat d'aquest tema, és, ei, si ho haguera fet diferent... O sea, si després de la situació haver dit, mira, l'ha liat i tal, m'ho agarra risa, tal... Però què passa? Que va anar en accions legals contra ell. Sí, i ahir va vindre la caga forta, sí. Tio. La caga forta va ser fer les accions legals i fer un vídeo. Fer un vídeo en el que damunt ell denunciava, posava ahir perquè anaren tots en contra del repartidor i va tindre l'efecte completament contrari. Yeah. La gent va disfrutar de que li pegaren una galleta. Sí, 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 sí. Perquè hi havia gent que estava dient-ho, és que arribarà un dia que en Estats Units et peguen un tiro. Però home, tampoc és així. Sí, sí, en Estats Units han llegut a vegades d'algú fer-li una broma i encia en un tàser, pum, disparar-li. Bueno, però un tàser, sí, pot ser. Clar, però li dispares en el tàser, que vulguis o no, ja és un susto. Mm. Però és que li ho diuen, té que hi haure un dia que les promes que tu fas t'has d'emportar una galleta. Mm. I així anava a ser. I al final se la van portar. I la gent... Que tio, el tio estava currant i... Estàs treballant i tal, i te venen a tu a marejar, pues, toques collons. És que és això. No molestes una persona que està treballant, tio. És que no, no. I damunt que no era una broma graciosa. Ja. Què m'has dit? Què m'has dit, Caranchoa? Què dius? És que ell ho clavava. El que estava dient... I entre mi es posava dia lo de Caranchoa. Sí, li I després continuava normal, vull dir, era sí. Un poc així, no, raro. Va, què m'has dit? No sé quantos Caranchoa. Pas! Li va pegar mal, hòstia. Pues bé, jo trobo que hasta així ja portem més d'una hora. Ja ha passat, tio, una hora i 10 minuts de programa. I sempre se me queden les mateixes notícies que les tinc allà posades des del Pleistoceno, tio. Des del... És que, dis-ho. No puc. És una època molt abans. Molt antiga. Pots tornar a dir? Pleistoceno. Ah, vale. És molt antic. Encara haver pogut dir més antic. És que avui l'ha sentida, clar, com veig Friends i el... Se te queda, no? El com es diu este, el Ross, es paleontólogo. Val. Entonces diu moltes coses d'aixes del Pleistoceno, no sé què, del Juràssico. I tu se te queda, ho busques, i no, i a mi se me queden aixes coses. Tinc molta facilitat i memòria per les tonteries. Ja ho vam parlar això en una boda, que ho vaig dir, quina facilitat tinc per les tonteries. Pues bé, xiquets, ens despedim. Xarxes socials, no res socials, que sempre tinc mania de dir reds quan es diu xarxes. Xarxes. Seguiu-nos també en el supercanal de Jet Set Cast i Balset, ahir el tenim, mira. I que guapet està quedant-se ara, Ramon. Està xulo. Està quedant-se ahir xido, de veritat. Tots els programes, els shorts, molt ben presentat. Els combats, tot. Lo de Joan Pera, sí. Que ahir... Un poc de tot. Els combats de la velada, els combats del Jordi Wild, és que està tot. I està espectacular. I ara ja, a poc a poc, pues, intentarem treure el pròxim podcast, que ja vam fer proves, i tirarem avant. Encara que tenim que fer 4 coses més, però ahí està. Vinga, va, xiquets, xiquetes. I xicuelos. Ens despedim. Vinga, va, adeu. Disfruteu. La teva frase. Porteu-se bé, que nosaltres mos portarem mal. Ahí està. Vinga, va. Adeu.